El Servei Català de Trànsit ha informat que ahir a la nit es va registrar un sinistre viari amb una víctima mortal al punt quilomètric 75 de l'N260Z a Montagut i Oix. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís a 21:45 de la nit per causes que encara s'estan investigant i va haver una col·lisió frontal entre un turisme i una motocicleta. Com a conseqüència del xoc, la conductora de la motocicleta, de 36 anys i veïna de Sant Joan les Fonts, va morir. Les dues persones ocupants del turisme van resultar ferides menys greu i van ser traslladades a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Arran de la incidència, es van activar 5 patrulles dels Mossos d'Esquadra i 3 ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques.